Una vida entregada a la comunitat parroquial de Maria Auxiliadora, 1954-2013. Va néixer el 1923 a Quart de Poblet i ell mai s'havia plantejat dedicar-se a la vida sacerdotal, a diferència del seu germà. El germà va morir a causa d'una greu malaltia i don Ramon, després d'un llarg temps de reflexió, entrà al seminari. Algemesí havia sigut un poble de llauradors que es trobava en expansió econòmica i demogràfica en aquella època, però només existia la parròquia de Sant Jaume, d'on va ser anomenat vicari el 1948 amb 25 anys. Maria Auxiliadora es va crear el 29 de desembre del 1953 i l'entrada de don Ramon es va produir el febrer del 1954 amb 31 anys. La parròquia estava fundada, però no es comptava ni amb els terrenys ni diners per a materialitzar allò que es volia fer. Tot va començar a Fontsalutis durant 2 anys, fins que tota la comunitat, recolzada per les famílies, compraren el solar que en aquell moment eren camps, per a fer en un futur el complex parroquial. Construcció de l'actual temple parroquial i interior del mateix amb cadires. Les rifes, la loteria, el velòdrom i moltes altres activitats ajudaren a treure els diners necessaris. I finalment es va poder acabar de construir l'església i l'escola, fundada el 1964. La plaça de la Ribera abans de la construcció de l'escoleta infantil. Don Ramon va ser una persona molt integrada en el seu temps i molt conscient del que es necessitava en cada moment. Va aconseguir que la gent participara en allò que feia, ja que es movia molt per ajudar a tots els que ho necessitaven. Tot el que va fer estava mogut per la fe i la confiança en Déu i per el convenciment de que la societat necessitava apropar-se a la religió. Va aconseguir que augmentara el nombre de fidels a Algemesí i va ser el pioner en celebrar les misses en valencià. Els anys passaven, però don Ramon continuava implicat en la seva tasca amb la nostra comunitat parroquial.
Don Ramon va ser una persona exemplar que va donar tot allò que tenia a la gent que l'envoltava. Sentia una enorme estima pel poble i ho demostrà en tots els moments de la seva vida. Era intel·ligent, ingeniós, recte, molt caritatiu, amb gran sentit de l'humor i modern per al seu temps. Es caracteritzava especialment per la senzillesa en tot el que feia. I mentre les forces el deixaren, ell continuava participant de les celebracions de la parròquia. Quan don Ramon no es veia amb forces suficients per a seguir al front de tot el que havia creat, va decidir delegar en persones pròximes. Actualment, Maria Auxiliadora es troba consolidada com a parròquia i com a escola. Don Ramon va poder fer realitat el seu somni, una necessitat convertida en il·lusió. Gràcies a la seva tasca, la vida entregada, el seu esforç i la seva fe, hem arribat a ser qui som avui. Don Ramon, el pare o el iaio d'aquesta parròquia, com li deien alguns, ens deixà el passat 15 de desembre de 2013. Amb l'herència d'una parròquia i una escola que començà fa 60 anys, cal que seguim els seus passos amb fe i il·lusió per continuar compartint i vivint aquell somni. Les noves instal·lacions de Maria Auxiliadora tornaran, si Déu vol, als terrenys de Fontsalutis, on tot va començar. Ara, és tasca nostra continuar aquesta llavor i seguir fent realitat el somni amb la il·lusió que don Ramon un dia començà aquest camí.